L'informe Alerta, ja portem uns quants anys editant-lo, intenta ser una radiografia del que ha passat al món durant l'any. Pel que fa a l'anuari de processos de pau, el que fa és ampliar el capítol de processos de pau de l'informe Alerta. Aquí el que es fa és fer un seguiment de 55 negociacions que hi ha en el món, que hi ha hagut durant l'any 2009. Aquí es parla també de drets humans, es parla de situació de la dona, es parla també de violència estructural i són elements que penso que val la pena. Doncs s'ha instal·lat la indiferència, no?, respecte als conflictes. Sembla que és una cosa inevitable i que no es pot fer res, que aquí està. En els conflictes i en els preconflictes es produeix una constant, no?, l'estratègia de manipulació de la premsa per part dels bel·ligerants. Estem intentant travar i aconseguir que l'Escola Cultura Pau estigui dins de la pròpia estructura de l'Institut Català Internacional de la Pau. I aquest és un tema central per al país, que estem elaborant la política pública de cooperació els propers 4 anys, el Pla Director 2011-2014. La cultura de pau és un element central de l'educació per al desenvolupament, però per tirar-la endavant necessitem aliats. I aquí la voluntat ha estat justament enfortir l'Escola Cultura de Pau com un aliat de la cooperació catalana, per treballar i consolidar programes, estratègies, sensibilització, incidència política.